Els estudiants estan en lluita i tenen molts motius per estar-hi. El curs passat van augmentar les taxes en els graus un 66% i en els màsters un 200%. Per primer cop es va introduir una taxa a la formació professional. Si això no fos poc, aquest curs 85.000 joves estudiants poden quedar-se sense ajudes i beques del Ministeri. Perquè el ministre Wert, el ministre pitjor valorat de la història d'Espanya, ha decidit endurir l'accés a aquestes ajudes i a aquestes beques. En definitiva, és vergonyós que s'estiguin carregant un sistema, destruint un sistema que havia permès, potser amb deficiències, però havia permès durant dècades que diverses generacions s'introduïssin en un sistema educatiu superior. Accedir a la universitat sense tenir en compte els recursos de les seves famílies. Una gran palanca per a la redistribució, per a la justícia i per a la prosperitat per a un país. Nosaltres exigim que els poders públics apostin decididament per una educació pública, de qualitat i accessible a tothom, universal. Per això exigim, des de la Joventut Socialista de Catalunya, que retiri la pujada de taxes universitàries. Exigim tornar al model anterior i apostar decididament per la universitat pública. Per això la JSC de Catalunya està en lluita i els estudiants estem en lluita.